No, no, Eduard, no. És que t'ha caigut la manta ahir. I fixa't si fa soroll que m'he despertat. Estàs bé? No pateixis. Demà, amb calor de dia, ho veuràs tot diferent. L'Eduard m'ha dit que... No, hem quedat que no parlaria. Ara cuida't de tu. Només de tu. No me'n puc treure del cap. Intenta-ho. Deixa de patir per tothom ni que sigui una sola nit. I cuida't només de tu. I em cuides tu. Em cuides massa bé. Faria el que fos per tu. No vull que et falti de res. No vull que pateixis per res. Em sap greu haver-te despertat. Descansa. Dorm. Joan... No te'n vagis. Queda't amb mi aquesta nit, queda't al meu